Hola, seguidors del meu canal. Avui un reportatge de 3 minuts que ens fa arribar el nostre col·laborador Ramon Tapioles d'una sortida matinal de motos de 4 marques diferents que van tenir un paper destacat durant els anys 60 i 70 i que ara són molt apreciades en el món retro. Està clar, cadascuna amb el seu àmbit. Les 6 protagonistes, la Montesa 360, la Voltaco Frontera 370, la Ossa 250, la Vespa 75 i la Montesa Impala van realitzar un petit recorregut per la comarca de l'Anoia aquest passat diumenge 27 de desembre de 2020. Això sí, un dia molt fred que els valents pilots van haver de patir, però les ganes de sortir en grup, encara que sigui reduït per les circumstàncies que tots bé coneixem, bé val la pena. I des del canal, encantats per poder compartir aquest vídeo d'aquestes clàssiques que no ens cansem de mirar-les. Subscriu-te al meu canal Autos Històrics i fins al pròxim vídeo.